La Miyaka Yuki és una noia normal i corrent de 15 anys que va a l'institut. Però en començar a llegir una antiga narració xinesa titulada Els quatre déus del cel i la terra, una força sobrenatural la transporta fins a la capital del desconegut país de Conan. La Yui, una companya d'escola de la Miyaka que no sap el que ha passat, continua llegint a la biblioteca Els quatre déus del cel i la terra. La Miyaka coneix un noi que es diu Tamahome i du el caràcter del dimoni escrit al front. Tots dos són empresonats pels soldats seguint les ordres de l'emperador del país, en Hotohori. Escolteu-me amb atenció. Aquesta noia d'aquí té el poder de Suzaku i és la sacerdotessa de Suzaku, que ha vingut a protegir el nostre país. Moltes gràcies, sacerdotessa de Suzaku! La noia que, segons la llegenda, s'havia de convertir en la sacerdotessa de Suzaku era la Miyaka. Les 7 constel·lacions de Suzaku. Quan la noia que s'havia convertit en la sacerdotessa de Suzaku dormia a palau, aleshores va tenir un somni. Miyaka! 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 Keisuke, què hi fas aquí? Hola, Miyaka. Keisuke, vull tornar a casa. Ajuda'm, sisplau, Keisuke, porta'm al món d'on hem vingut. Keisuke! Keisuke! Estàs confosa. Jo no sóc el teu germà, Miyaka. Estàs confosa. Jo no sóc el teu germà, Miyaka. Tamahome! Es pot saber per què entres sense permís? Aquesta és manera de parlar? Ets una desagraïda. Jo que venia a veure si et podia animar una mica. L'emperador també patia per tu. L'emperador? Em fa por ser tan guapo. Ostres, què dius? Així que estaves preocupat per mi? Sí. Que atent que ets. Que no ho veus, que tot el país està pendent de tu? De debò? Tothom sap que ha aparegut la sacerdotessa. Gràcies a això, jo també em puc estar aquí, en aquest palau tan magnífic. Doncs per això mateix no has de patir per mi. Pots estar tranquil. Jo no m'enyoro pas ni trobo a faltar res. Mira, el que em preocupa més ara mateix és que no tinc muda de roba interior. Per mi això és un problema. Oh! No et facis la valenta. Si tens ganes de plorar, no te n'estiguis. Sí, esclar. Sobretot, si és per coses com aquesta del teu germà. Que calentor. De vegades penso en el teu món. Sí? Si el que vols és tornar al món d'on vens,